La crisi econòmica no només marca el final d'un cicle econòmic puntual, sinó que marca el final de la creença en què el creixement econòmic, el creixement material, és la clau de progrés. I marca el final de la creença en què el consum és el que porta la felicitat. L'habitatge s'entén no simplement com una casa. L'habitatge és un entorn de vida, de relació i d'interacció. La idea de la centralitat suburbana, de crear centralitat fora del centre, la idea de redefinir les tipologies de baixa densitat per generar com a mínim un ús més productiu de l'espai públic, o la idea de plantejar-nos estratègies integrals que intentin, per exemple, barrejar política d'espai públic i paisatge. Per tant, passar d'un habitatge digne a un habitatge definitivament responsable i estimulant. I aquest és el gran repte del nostre segle XXI. I sobretot hi ha maneres de crear formes de diversitat de forma diferent, tant al centre com a les perifèries. Aquest creixement econòmic comporta un gran consum de recursos naturals i té uns impactes ecològics que és el que la fan insostenible des d'aquest punt de vista. Qüestionar el creixement econòmic, evidentment, es considera cosa de llunàtics, d'idealistes o fins i tot de revolucionaris. I en qualsevol cas, la prosperitat d'uns quants, basada en la destrucció ecològica i en la persistent injustícia global, en cap cas no pot ser els fonaments d'una societat mínimament civilitzada. Caldria repensar d'una forma bastant troncal tota la qüestió del finançament local des de l'òptica de la sostenibilitat. Una de las cosas que más nos preocupa es la llegada a lo que llamamos el cenit de máximo o capacidad máxima de la producción mundial de petróleo, que es un bien finito y creemos que ya estamos bastante cerca de él. Petroli, és a dir, es compten jaciments encara per descobrir. És com si jo digués, doncs mireu, el pressupost per pagar la hipoteca és la loteria que em tocarà aquest Nadal, que és segur que em tocarà, no? És una mica el mateix, no? Podem pal·liar, canviar els ritmes, podem aconseguir saber més allò que passarà y adaptarnos para saberlo, pero que la situación es irreversible. Los ciudadanos no quieren oír eso de momento tampoco. Entonces, como los gobiernos están programados para decir lo que los ciudadanos quieren oír, aunque no se pueda cumplir, pues estamos en ese callejón sin salida. Esa es una encerrona que tenemos. Moltes vegades no es fa correctament perquè no es prenen en compte els costos a llarg termini. Doncs utilitzem molts pesticides ara, tenim un problema amb 50 anys amb els aigua dels pous i això com ho comptabilitzes? A la ciutat de Barcelona, què podríem evitar si arribéssim a la contaminació atmosfèrica que l'OMS té en aquest moment recomanada? Doncs mira, podríem estalviar 3.500 morts prematures, 1.800 hospitalitzacions per problemes cardiorespiratoris, 5.100 casos de bronquitis crònica en adult, 31.100 casos de bronquitis crònica en nens i 54.000 atacs d'asma en nens i persones adultes. Per tant, val la pena invertir en salut. Els ciutadans tenen que ser responsables també de la seva pròpia vida i de demanar les mesures que siguin necessàries, però no dient jo vull el risc zero, sinó assumint que hi ha uns riscos que formen part del nostre territori. La perillositat, que és la intensitat i la freqüència dels fenòmens, la vulnerabilitat, que és la resistència de patir danys de nosaltres i de les infraestructures i del territori, i l'exposició, que és que nosaltres i les infraestructures, les cases, estiguin en el lloc on es produeix el fenomen perillós. Recuperar la confiança en les nostres institucions per millorar els vincles entre la ciència, la política i la societat és un dels millors principis del canvi. I per això concloem en 3 propostes finals: educació, educació i educació. La humanitat s'ha fet molt poderosa i per primera vegada a la història el futur de tot i de tots depèn de nosaltres.
La sostenibilitat posa en la centralitat de la discussió els drets. No és una discussió absurda sobre límits o això, sinó de quins drets tenim. Que utilitzem molts productes per l'agricultura, que hi ha molta indústria, i tot això, directe o indirectament,